Hola, Marc. Com et dius, ens avui? T'estàvem esperant, Estàvem preparant tot això per poder fer en previ i poder explicar una mica com anirà. Voleu que us expliqui? Sí. Vale, doncs mireu. Tenim... A vosaltres us agrada el futbol, oi? Sí. Vale, doncs tenim 4 jugadors en el tema de la química de la felicitat. Endorfina, oxitocina, serotonina i dopamina. Sí, ja tens el segon nom. Cada un d'ells es regenera, podem regenerar de maneres diferents. I anirem veient com ho fem per tenir-los tots ben equilibrats. O sigui, el truc d'aquest joc, com si fos un equip de futbol, no és tenir un supercarregat o treballar molt aquest perquè ens agrada molt, sinó que estiguin tots equilibrats i que tots juguin en equip. Haurem de prestar molta atenció a coses que tenen a veure amb tots 4 i que són la respiració, dormir bé de nit, l'alimentació i les emocions, gestionar bé les nostres emocions. Vale? Però tot això ho anirem explicant capítol a capítol perquè cada un d'ells es mereix tot un tema. Hola, famílies, benvinguts a aquest repte d'aquest episodi. Avui, la mare, que està per allà, ens ha posat el repte de, doncs, posar unes com targetetes on posa diferents coses que m'ha escrit el meu germà Gabriel i jo, que són alegria, motivació, autoestima i amor. Doncs posar-les en aquests diferents grups químics de la química de la felicitat. Doncs, sense més dilatació, comencem. Amor. Jo crec que l'amor podria anar... Oxitocina. Sí, estic d'acord. Alegria. Doncs alegria jo crec que pot anar a dopamina. Sí. Motivació. Motivació, doncs, a endorfina, jo crec. Endorfina. I ara fem l'autoestima. Doncs l'autoestima jo crec que podria anar, bueno, no crec, a la que queda, no? Sí. Serotonina. Hola, mama. A ver, hola, què tal? Anem a comprovar. A veure com heu fet les correspondències. Ei, us felicito, està molt bé. Mireu, heu posat l'amor amb l'oxitocina. És veritat que l'oxitocina és aquella hormona que a les mares ens puja molt abans de donar llum i tenir bebès. És aquella que es nota amb la pell, abraçades, massatges, i que ens ajuda molt a mantenir la connexió, el vincle. Aquesta està fantàstica. I també l'autoestima, mireu, serotonina. Per tenir alta la serotonina, per pujar-la, ens va molt bé prendre el sol i en aquests dies aprofitar els forats, les finestres, el balcó, la llum natural, fer actes de generositat, d'ara amb els demés, i dormir unes hores. Molt bé. Quantes hores hem de dormir? Hem de dormir entre... Depenent de l'edat, això varia. Però entre 8 hores seria la mitjana. Si són més petits, com el Marc, hauria de dormir entre 9 o 10. I si són de la meva edat? Un de la teva edat, 18 anys. També ha de dormir unes 9 hores, així. Per això parlarem molt més. I dedicarem tot un episodi a això, tot un capítol. I les altres dues també? Jo aquestes les hauria posat al revés. Jo hauria posat l'alegria aquí i la motivació aquí. Però és veritat que molt sovint treballen juntes, van juntes, i per això és fàcil de confondre-les. La dopamina és la hormona que ens ajuda a motivar-nos. Per això fixametes o quan estem corrents una prova molt difícil, molt llarga, anar motivant-nos. La música, aquestes músiques que ens fa posar-nos molt contents i aguantar, no? Celebrar els èxits també, molt important. I les endorfines, aquí aquesta és molta energia, és alegria, és energia, és jugar, és riure, és estar amb els amics. Parlarem amb més detingudament de totes elles i també d'això que hem posat aquí en el centre, que serà base de totes elles. Doncs moltes gràcies, mama. I, bueno, aquí acaba doncs el que seria el primer repte d'aquest episodi. Fins la pròxima, ens veiem!